dilluns, en aquest dilluns al Magazine ens tornem a retrobar amb tots vostès. Segona part del programa, ja saben que parlarem de lectures perquè és dilluns i ens agrada recomanar llibres. Però a la primera volem parlar d'una fundació que ja fa 2 anys que treballa a la vall de Camprodon, que ja tenim doncs, les primeres sinergies del que ens aporta aquesta fundació comunitària, però volem aprofitar per parlar amb ells d'aquestes noves idees que al final han de potenciar doncs, també l'economia a la vall de Camprodon, a més d'altres temes, perquè primer ens centrarem en què és la Fundació Comunitària Vall de Camprodon i ho farem en 2 dels seus membres, perquè avui ens acompanyen per una banda la senyora Anna Puixeu. Anna, bona nit i benvinguda. Bona nit, moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. I per l'altra, en Maria Moré. Maria, bona nit i benvingut. Hola, bona nit. També gràcies per acompanyar-nos. Anna i Maria, primer de tot, centrem una mica la gent. Parlem de què és la Fundació Comunitària Vall de Camprodon. Perfecte. Sí, començo jo una mica a explicar a posar aquests 2 anys totes les accions i projectes que hem desenvolupat. Som un grup de gent que va constituir fa 2 anys una entitat que el que té ganes és promoure el benestar, com molt bé deies, en molts sentits a la vall. I ja portem, doncs, 12, de fet tenim 12 projectes actius en diferents àmbits, no? El que serien el benestar, l'educació, la capacitació. Tenim un projecte de mentoria molt interessant, ara estem començant a unir sinergies amb les administracions per promoure el que és la bioeconomia i res. Al final, la Fundació el que vol és fer aquest salt endavant per la vall de Camprodon, podríem resumir-ho així, o sigui, fomentar tots aquests punts perquè la vall de Camprodon doncs, vagi endavant. Exacte, nosaltres creiem que estem en un territori molt privilegiat, que té uns recursos que d'alguna manera hem de promoure i hem d'ajudar que hi hagi el benestar dintre la nostra comunitat i això és el que estem treballant. Qui forma part d'aquesta fundació? Pues ara tenim 12 persones que formem el patronat i per sort pues, tenim un grup de voluntaris que en funció del projecte pues, ens ajuden a tirar-ho endavant perquè de moment tenim això 2 anys d'història però ja hem arribat i tenim un grup de quasi 100 persones voluntàries que en els diferents projectes i en diferents espais temporals han col·laborat amb nosaltres. I per sort és gràcies a aquests voluntaris que podem funcionar com a entitat i com a fundació. 100 voluntaris són molts, eh? Són molts, sí, perquè els estem comptant d'alguna manera per saber l'abast dels nostres projectes i de totes les persones que arribem. I des que vam començar, ja amb aquesta primera pluja d'idees que vam fer fa 2 anys per identificar quins eren els reptes i quins eren les prioritats a nivell de territori que ens havíem de centrar, a partir d'aquella jornada de captació d'idees han anat sortint projectes específics fins a arribar a aquests 12 que tenim actius. Doncs han participat això, unes 100 persones de manera més activa o menys activa en nosaltres. Ara parlarem d'algun repte, sobretot dels que ja heu començat i que ja han començat a funcionar, però m'agradaria destacar que vosaltres la Fundació neix amb la idea de que tot sigui a base de filantropia. Exacte. O sigui, diner zero. Exacte, sí. Que això també és una, a nivell de funcionar com a entitat, doncs és una cosa dificultosa. I teníem molt clar que nosaltres el que volíem era un projecte de gent de la vall, per tant vam estar buscant i captant fons de gent del territori per poder constituir-nos, perquè això ja és un acte administratiu doncs, que necessites uns recursos per constituir-te. Però de cara a seguir fent projectes també necessites diners, no? I el que estem volent és fer extensiu el nostre projecte perquè tothom de la vall o de fora que simpatitzi amb els nostres valors i amb els nostres objectius pugui col·laborar i fer-se soci. Perquè, de fet, doncs, això necessitem recursos propis per tirar endavant els nostres projectes, independentment de subvencions o altres ajudes que ens puguin venir de part privada o de part pública. Parlarem del projecte circular, que s'ha parlat molt a les darreres setmanes, però per arribar al projecte circular, que potser és el que té més esbranzida perquè hi ha més suport econòmic, perquè afectava moltíssima gent, vosaltres vau agafar com a pilar el jovent. Marià, la primera acció que va fer la Fundació és de mentoria, eh? Sí, va ser una idea principalment en Jaume Bertran Petit, que també és un membre actiu de la Fundació, i bé, l'objectiu és posar en contacte nois i noies de quart d'ESO, que ells doncs, de cara al futur doncs, voldran dedicar-se a les seves futures professions, i és contactar amb aquests noiets, amb professionals que encaixen amb els seus objectius de futur
i que us expliquin la realitat del que voldran ser. Normalment estan, jo per exemple col·laboro, i normalment les seves idees són molt romàntiques i quan més o menys baixes a terra doncs veuen el que és el sector o el que es volen dedicar. I realment doncs, l'objectiu no és ben bé que acaben dedicant-se a allò que volen fer, sinó que l'objectiu és explicar-los la veritat i si acaben fent una cosa totalment diferent és un èxit igualment. Llavors és posar en contacte noiets de quart d'ESO amb professionals del dia a dia. O sigui, jo vull ser això de gran, al final aquella persona m'explica què em trobaré si vull estudiar allò, no? O si vull fer aquella formació o... Jo, per exemple, l'any passat vaig tenir un noi que volia ser mecànic de competició i jo no ho feia això i a més a més també volia ser militar. Estava com una mica perdut i bueno, vaig aconseguir posar en contacte amb una gent que fa competició de cotxes. Li van explicar i va canviar tota la realitat que tenia sobre aquell món li va canviar i jo diria que ara mateix diguéssim si vol dedicar i de militar ho va deixar estar perquè el que tenia al cap com a militar no tenia res a veure. Avui mateix estic amb un noiet que vol ser electrotècnic, ben bé no m'hi dedico, però és el mateix, és buscar recursos, explicar-li com funciona i el que ell vol ser si encaixa amb el que realment vol acabar siguent. I de moment en aquest segon cas doncs, també sembla que serà l'electrotècnic. Un altre dels projectes també estava basat en el jovent, el pla d'entorn educatiu de la vall de Camprodon, no? El pla d'entorn és un projecte que va néixer abans ja de la pandèmia i que per diversos motius doncs, va anar decaient o es va anar mantenint o es va mantenir en stand-by. La pandèmia va acabar de tallar momentàniament i llavors des de la Fundació, junt amb col·laboració amb Càritas de la vall de Camprodon, doncs ho vam tornar a reengegar. I bàsicament el pla d'entorn, resumint-ho ràpid, és que cap nen es quedi enrere. Perquè els tutors en el seu moment es van adonar doncs, que, per exemple, el rendiment acadèmic d'alguns dels alumnes no era l'adient, senzillament perquè no feien els deures. I era perquè o per motius econòmics, socials, o a vegades perquè els seus pares no tenen la costum de fer els diferents deures perquè ells tampoc ho havien fet. Llavors, el que fa el projecte d'entorn, ara mateix hi ha una branca que és deures observats, que la Fundació ha contractat una noia, que l'institut i les escoles de Camprodon i també les escoles rurals, una hora i quart després de les classes, més o menys coordinat en els dies de la setmana, hi ha un espai on fan els deures, ell els ajuda, no són de reforç escolar, sinó que senzillament és obrir l'agenda i començar a buscar, doncs, per exemple, el que s'ha de fer de deures. I a vegades va molt lligat tot això en què, per exemple, no tenen ordinador, no tenen accés a internet i tot plegat és una bola. Llavors, els deures observats, el que intenta és que facin els deures, que per tant el seu rendiment acadèmic pugi i d'aquí uns anys el benestar de tota la vall també se'n ressenteixi positivament en aquest sentit. Estic agafant projectes, així hem agafat els dos primers, perquè jo crec que eren importants mencionar-los, perquè els primers van anar adreçats justament al jovent, que són el futur de la vall, eh? Sí, sí, sí. Poder tradicionalment, o pel que sigui, la vall de Camprodon, als avis no els hi falta de res, o els hi falta ben poc. I en canvi, també heu fet accions, sí, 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 no, també n'hi ha, però poder semblava que ens semblava que havia de potenciar-se principalment a la joventut, perquè, pel que sigui, i és veritat, a Camprodon passa molt que comencen estudiant a la vall, fins a quart d'ESO, després se'n van, professionalment, roden el món, que diem, i tornen a Camprodon. I tornen a Camprodon. Sí. Però, clar, durant aquests 20 anys desapareixen, perquè professionalment han de desaparèixer. I llavors, si tu, diguéssim, els pots, diguéssim, donar un bon record del que va ser el seu creixement a la vall de Camprodon, és més fàcil que puguin retornar i tot això et torni. En el cas del pla d'entorn també és molt més ambiciós perquè no només vol fer-ho a nivell acadèmic, sinó que té a nivell doncs, de si us hi falta un fisioterapeuta, un logopeda, si us hi falta doncs, tenir accés a extraescolars, doncs, mirar de dotar-los d'aquesta ajuda. El pla d'entorn és realment molt ambiciós. I està tot just i tot això ho portava a terme amb voluntaris? Maria, almenys la noia que ha contractat. Bé, la noia que hem contractat, sí, bàsicament tirem molt de voluntaris i en contacte amb els professors i tutors, que són els que realment en tenen.
Clar, hi ha acció de la mentoria, el pla de l'entorn jovent saludable, que també és una preocupació, no de la Vall de Camprodon, sinó de tothom, però vosaltres l'heu portat a terme. Sí, és un altre projecte que també, de moment, la joventut saludable, de moment hem fet la branca de joventut sense drogues, degut a que hi ha uns desgraciats aconteixements a la Vall, ens va haver una preocupació que va pujar, sobretot a nivell doncs, de l'Ajuntament, de serveis socials, inclús de la Guàrdia Urbana, i nosaltres vam fer un pas endavant en aquell moment i vam dir, mira, proposem de fer unes enquestes amb els nens de tercer i quart d'ESO, s'ha fet, a veure què coneixen de les drogues. I a partir d'això hem contactat amb persones del món de les drogues i hem fet unes xerrades que hem anat a l'institut. Hem estat amb Marià Monzó, és un còleg de l'Hospital Clínic, i els ha fet una xerrada de tabaquisme, explicant-hi virtuts, si n'hi ha, i defectes del tabac. I els ha explicat doncs, què és el tabac, què provoca i què té de bo. I se'ls ha explicat amb els alumnes. I llavors també ha vingut en l'Àlex Forense, és un drogadicte rehabilitat, que se'n van sortir gràcies a Déu, i ara ell és psicòleg clínic, i ha muntat un centre d'addiccions a Sant Cugat, en què ell literalment s'autoconsidera un recupera persones. Llavors, ell explica tota la seva vida, realment és d'aquelles vides que et fa caure la llàgrima, no deixa indiferent a ningú, i això amb els nanos, evidentment, doncs, els hi arriba. Ara el que farem és, ara ja tanquem aquest tema aviat, perquè l'enquesta primera que vam fer la tornarem a fer per veure ja, per intentar valorar, a veure com evoluciona, i dues coses més. El 5 de juliol volem fer una xerrada oberta a tothom, per ja no només per als nanos, sinó perquè puguin venir els pares dels nens o qualsevol persona interessat, ho farem a Camprodon, i per últim, bueno, ja està, és això. No, ja està, però Déu-n'hi-do, Marià, és allò, ja està, però Déu-n'hi-do. Clar, és que a vegades quan parlem de fundacions sempre tenim el cap que darrere doncs hi ha un impuls econòmic, que també ara en parlarem, però la fundació que vosaltres esteu avui representant, el que té molt clar és que socialment s'ha d'implicar amb el territori. Tu has dit unes paraules que m'han agradat, Marià, perquè dius que hi havia preocupació a la Vall, doncs la fundació el que fa és actuar i fomentar que la gent conegui el que hi ha. Sí, perquè ens hem trobat que l'administració fa moltíssim, que ningú es pensi que no fa. El que passa és que, des de la meva experiència en aquests dos anys, es crea un punt que queda col·lapsada, perquè ha d'anar a tot el territori. Llavors, què fas? Jo ho dic molt sovint, fas una xispa, fas que aquesta xispa més o menys la conservi la gent de la Vall de Camprodon, en aquest cas, i llavors, mica en mica, vas intentant recuperar el que l'administració et dona. Perquè nosaltres ja intentem coordinar-nos, inclús amb el CAP de Camprodon, amb DipSalut, amb programes que ja tenen fets, que se'ls ha, diguéssim, de cridar, ei, a qui ens interessa, i els has d'anar, diguéssim, fent venir cap a la Vall. Vull dir que l'administració fa moltíssim, però la idea és comencem nosaltres, que anirem recuperant el que pugui l'administració i ens ho donaran sense demanar. Aquesta és la idea, no? Si no, posar els fonaments on no arriba l'administració. Perquè és veritat que l'administració no arriba a tot arreu. I tampoc un país no pot dependre només de l'administració, no? Parlàvem d'accions, perquè són accions formatives de salut, formació de cohesió de territori, però també hi ha la cohesió bioeconòmica que vosaltres esteu impulsant, que és aquest projecte de la Fundació Biodiversitat de Grans Projectes Transformadors d'Índole Científic-Tècnica per l'aprovació de la bioeconomia, és que el títol porta tela, i la contribució a la transició ecològica del marc del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Si m'ho expliques, que ho entenguem tots. Doncs, com he dit abans, no és fàcil, no és fàcil, però com he dit abans, vam fer fa dos anys aquesta jornada de captació d'idees i arrel d'aquí es van identificar diferents reptes a nivell d'economia, del sector primari, energètic,
I vam decidir englobar en un macroprojecte que és el de bioeconomia, de transformació cap a la bioeconomia de la Vall de Camprodon. I bàsicament té quatre eixos d'actuació, que seria la transformació social que ja fa la pròpia fundació amb aquests projectes, la transició agroalimentària, l'autarquia energètica i també la gestió forestal per sostenible pel territori. I d'alguna manera, dintre d'aquest macroprojecte, anem fent diferents, en aquestes diferents branques, projectes específics per anar tendint cap a la transformació. Un d'aquests grans projectes, perquè clar, està englobat en quatre projectes, em sembla, és el projecte Valls Circulars. Exacte. Què és la Vall Circular, Anna? El projecte Valls Circulars és un projecte per promoure la millora de la rendibilitat de les explotacions a la Vall de Camprodon i per promoure el valor afegit de possibles productes que volem intentar desenvolupar. És un projecte que hem aconseguit i està liderat per la Mancomunitat de la Vall de Camprodon, que serien els seus ajuntaments, que han fet possible aquest projecte, que vam redactar en el seu moment i ens han ajudat a aconseguir una subvenció estatal per poder-la portar a la Vall de Camprodon, i l'objectiu és el que deia, no? Al final és millorar la rendibilitat de les explotacions, que la gent jove que es vol dedicar al sector primari pugui trobar noves oportunitats, perquè el que volem és explorar nous cultius, com per exemple els que ja s'estan fent, com és el de la trumfa, el de la vedella, de la carn, però també intentar explorar noves oportunitats com són les pomeres, les plantes medicinals, la vinya. El que volem és fer una sèrie de projectes pilots per veure nous cultius que es podrien adaptar al clima que tenim a la vall, perquè és una vall molt rica i que ens permet un estudi molt exhaustiu de les condicions climàtiques, perquè tenim una variació molt, molt, molt diferenciada, no?, entre el clima que faria a la vall a Sant Pau de Segúries i Molló. Per tant, ens permet fer una mica aquest estudi en diferents tipus de climatologia i això, i també el que volem és veure l'adaptació d'aquests nous cultius davant del canvi climàtic, perquè aquest és una... O sigui, nosaltres que som valls d'alta muntanya, el clima anirà variant i, per tant, volem veure quines noves oportunitats es poden trobar a la vall. Hi ha coses molt interessants, eh? La primera és que és el primer projecte que on hi teniu finançament... Exacte. Ara en sortirà públic. Estatal, sí. Públic, sí, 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 públic. Sí, sí. Que heu aconseguit una subvenció, que aquí la filantropia, ha passat que la filantropia ens ve dels diners de tots, que són dels públics, que arriba a la Vall de Camprodon. Aquests projectes, al final, el que volen és dinamitzar aquest sector primari. Totalment. No és allò de dir, tota la vida hem cultivat patates, trumfes, anem a veure què més podem cultivar. Exactament, exactament. El que es tracta és això, explorar quines noves oportunitats hi ha pel territori, perquè la gent, com he dit, la gent jove o la gent que ja s'hi dedica, doncs pugui veure que les seves explotacions són rendibles i aportar sobretot valor afegit als productes de la Vall de Camprodon, perquè és un projecte que se'n poden beneficiar tant les persones productores, les persones que ho comercialitzen i les persones que ho poden comprar, perquè el que volem és producte de qualitat, tant per la gent que viu a la Vall de Camprodon, però també sent realistes amb el territori, que és la gent que ve el cap de setmana i també vol consumir alguna de proximitat. Per això l'anomeneu Valls Circulars, perquè al final és la roda que es tanca, o sigui, de la terra al consumidor. M'he saltat dos passos al mig, eh? Que és el productor i el comercialitzador. Però al final és això que es tanca el cercle. L'objectiu del projecte seria aquest, no poder tancar el cercle a la Vall de Camprodon i produir, comercialitzar i comprar dintre la Vall de Camprodon. Aquest projecte Vall de Circular és el projecte més gran, podríem dir, que esteu fent des de la Fundació, però ens encaixaríem de tot el que ens ha explicat també en Marià, no? És allò de dir, si tractem bé els joves, potser tornaran a casa. Sí. Bueno, és evident que si quan tornin es troben un terreny o una zona sanejada i amb un benestar elevat, és que no dubtaran de deixar Abu Dhabi per venir a Camprodon. És indiscutible. Però no és l'únic que estem treballant, perquè aquest projecte bioeconòmic té diverses branques. Sí, té diverses branques i ara el que també estem és explorant quines oportunitats tenim a nivell energètic, també a nivell forestal. Estem en converses amb la Generalitat per poder també portar nous projectes a la vall i fer una millor gestió forestal, perquè ens trobem, no, que la realitat del bosc ha canviat molt a nivell de paisatge, i també de cara a aconseguir explotacions de cultiu, doncs també ens interessa poder gestionar millor el bosc, i en aquest sentit també entra en aquest projecte de bioeconomia. Així com energies renovables. Energies renovables, exacte. De les altres missions dintre de la bioeconomia és l'autarquia energètica i explorar si podríem ser autosuficients a nivell d'energia.
clar, estem parlant de projectes, però a més la Fundació també ha fet una altra tasca durant aquest temps, eh? Heu fet moltes xerrades que heu parlat de la Vall de Camprodon, de la història, sí, i ens heu posat, del paisatge, ens heu posat a l'abast el que és la Vall de Camprodon, Marià. Sí. O Anna, el que vulgueu. No, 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 sí, això principalment ho ha fet la Maria Rosa, que també és companya, sí, de la Fundació, sí, i han anat, diguéssim, analitzant quins temes eren interessants de donar a conèixer, i paulatinament un cop al mes, més o menys, des de que existim, sí, he anat fent xerrades, s'ha convidat a persones a parlar de l'agricultura o de la Vall Ter, de qualsevol tema, i la veritat és que hi ha hagut una bona resposta, hi ha hagut una mitjana d'audiència, sí, d'unes 100 persones, que per ser nosaltres és molt, i l'idea és que hi ha un interès a darrere, i al final doncs va cohesionant tota la vall en tots aquests temes, perquè vas informant, vas coneguent més, i per sí, tant, sí, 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 estàs més ben informat. Sí. Clar, és que estem parlant de 2 anys, eh? Sí, sí. Esteu parlant de 2 anys de vida de la Fundació, on heu aconseguit 12 projectes, heu fet xerrades sobre la història i sobre el paisatge de la Vall de Camprodon, però també heu obert aquest projecte bioeconòmic amb subvencions que ens arriben de l'Estat i ens permeten veure la diversitat del sector primari, però també està treballant amb els altres. Mm. Cap a on va la Fundació? Bona pregunta. El que volem, com som una fundació comunitària, per tant, com bé dius, el que fem és són projectes molt transversals que s'engloben, alguns són més concrets, més puntuals, que es fan en un lloc i en un temps determinat, però els altres són més que tenim l'ambició, no, que es desenvolupin al llarg de molts anys per transformar una mica el territori. Nosaltres el que volem al final és el benestar de la Vall de Camprodon, de la gent que hi viu, de la gent que hi vol viure, i d'alguna manera dinamitzar tot aquest talent i aquestes ganes de fer una millor Vall de Camprodon. I tant de bo podem seguir treballant amb el territori i amb gent, perquè sí que hem de donar gràcies a tothom que ha participat durant aquests 2 anys, i al final nosaltres estem on estem i hem pogut fer aquests projectes perquè hi ha molta gent a darrere treballant i col·laborant amb nosaltres de manera totalment, com ho diria? Altruista. I per això. I això volem donar gràcies des dels voluntaris, des dels ajuntaments que han confiat en nosaltres, la Mancomunitat i tothom que ho fa possible. Doncs l'enhorabona, eh? Avui hem conegut una mica més el que és la Fundació Comunitària Vall de Camprodon. Ho hem fet amb accions concretes, però també en futur, però en futur que ja és present amb aquest projecte de valls circulars. Però al final és això, que tot es va doncs enllaçant com una trena, eh? Que els 3 caps es van lligant perquè la sostenibilitat, el benestar, el poder-se guanyar la vida al final, eh? A la vall, per la gent és important, però també volem salut, i també volem estar-hi bé, que això és el que al final vosaltres intenteu aconseguir. Gràcies, Anna, gràcies, Maria, per acompanyar-nos en el dia d'avui i parlar-nos del projecte de les valls circulars, però també recordar-nos que hi ha una fundació que fa 2 anys que va començar a caminar i camina amb molta força. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ens anem a la pausa, ja els hi dèiem, eh? És dilluns, avui hem començat parlant d'aquesta Fundació Comunitària de la Vall de Camprodon, i nosaltres agafem més la pausa i tornem a recomanar llibres que ens agrada llegir i que ens agrada moltíssim que ens acompanyin les nostres bibliotecàries recomanant lectures per adults i per a joves. Ho fem immediatament. Fins ara mateix.